Quants cops has volgut ballar en una discoteca sense vergonya? Que t'aplaudeixin, que t'animin, que et rodegin. Jo tinc la fórmula màgica perquè això passi. Beu alcohol guai i seràs el rei de la pista. Vols escapar de la realitat i oblidar-te dels teus problemes? T'han deixat i no saps el per què? Quantes nits has passat sense dormir o mirant al cel? El Cold White és la solució als teus problemes. Bebe, te amo. Bebe, te echo de menos. Bebe, te odio. Eres un desgraciado, bebe. No vales la pena. Mamá. No hi ha dies en els que et sents sol o sola? No t'agradaria tenir amics amb els que poder sortir, ballar, gaudir? Vols conèixer gent nova? Pren el Cold White i et sortiran amics com bolets. ¿Te parece si tomamos algo? ¡Jordi! ¡Jordi! Ahí en el baño hay una chica que está buena. ¡Mambo! ¡Chicos! ¡Ey! ¿Has probat aquesta beguda? Jo l'altre dia estava a una festa i la vaig provar. I em vaig sentir tan segura, tan guapa, tan sexy, que vaig agafar el tio més guapo de la festa i me'l vaig lligar. I mira... Uf, és que has de provar-la. De debò, el Cold White. La prioritat és aquesta, que la publicitat no s'enganyi.